persones que estan fora de l'àmbit laboral, del món laboral, per diferents tipus, no només per l'edat, que en molts dels casos és per edat, sinó persones que han sortit del món laboral perquè han tingut problemes. L'exclusió del món laboral també fa, a vegades, una exclusió del món social. Aquí al xiprer el que fem és acollir aquestes persones amb l'excusa del dinar. Sempre el xiprer té l'excusa del plat a taula o dels aliments. Doncs amb aquesta excusa el que fem és intentar acompanyar la persona, però d'una manera molt integral, és a dir, en tots els àmbits de la seva vida, tant en el tracte familiar, intentar que els seus hàbits d'higiene i de salut siguin els correctes, i el que fem és fer un vincle com d'amistat. No, el col·lectiu dels esmorzars diríem que és l'altra cara de la moneda, perquè no són persones ni grans, ni són persones que hagin nascut aquí, ni estan fora del mercat laboral per una qüestió d'edat o malaltia, sinó que són persones joves, immigrants, estan en situació irregular i, per tant, tenen totes les capacitats i tota l'aptitud per treballar, però no poden per la seva situació administrativa. Però sobretot el que es fa és assessorament, val? Acompanyament, i també l'excusa és l'esmorzar. Fer un bon esmorzar, fer una estona de conversa i esbrinar en quina situació es troben. Si acaben d'arribar o ja porten un any. Si s'han empadronat o no s'han empadronat. O sigui, els hi expliquem tots els recursos que té la ciutat de Granollers i procurem doncs, que vagin una mica orientats. No? Venim aquí a quarts de nou del dematí, llavors preparem els entrepans, preparem tot l'esmorzar. Conforme vas venint, doncs els vas coneixent, alguns pel seu nom. Ara amb el Covid no es pot esmorzar amb ells. Abans sí que sèiem, esmorzàvem amb ells, podíem tenir més contacte i parlar amb ells. Els voluntaris fem un acompanyament més de compartir la vida i de veure com estan i de parlar amb ells, d'inclús explicar una mica en català doncs les paraules, no? Una mica de llenguatge. Vam poder fer un curs d'auxiliar de magatzem, ja n'hem fet dues edicions i ara a l'octubre farem la primera edició del curs de soldadura. Aquests nois han vingut aquí per treballar. Per tant, treballar quan no parles ni l'idioma, ni tens papers, ni tens cap formació específica, és molt difícil. Doncs llavors què fem? Els fem una petita formació, també consoliden l'idioma, l'aprenen, els fem una formació molt transversal i amb això el que fem és intentar contactar amb xarxa empresarial perquè els hi pugui fer un contracte d'un any. Quan una d'aquestes persones ve i ens diu ja tinc el meu NIE i estic treballant, ostres, dius, bueno, ha valgut la pena, no? Nosaltres doncs, els hem acompanyat en aquest camí. És una satisfacció, bueno, és molt maco. Vam començar l'any 97 fent petites bosses d'aliments i ens sembla que teníem 7 o 8 famílies i avui estem atenent a 1.000, jo diria que estem entre 1.100 i 1.200 famílies. Em vaig jubilar, vaig apuntar. El dia que fem la recollida d'aliments, tot el que s'ha recollit, pues lo seleccionem i llavors anem posant per l'estanteria i és un dia molt, molt, molt maco. Ara mateix tenim 150 voluntaris. El voluntariat sempre diem que és el pilar que sosté tot el xiprer. El voluntariat el que fa és que tot això funcioni. És el símbol de l'acollida. A les masies catalanes, quan anaves i veies un xiprer, vol dir que tens un plat a taula. Allà a la masia on veiessis un xiprer podies parar-te a dinar. Si en veies dos, tenies un plat i dormir. Podies dormir també, era una fonda. I si n'hi havia tres, podies abeurar els cavalls. Llavors, sempre dèiem que el xiprer simbolitza l'acollida, no? La gent que sap el que... Quan veu un xiprer sap que tindrà un plat a taula. I per això ens diem Fundació El Xiprer.